Hola de nou. Aquesta setmana vull compartir amb vosaltres dos fets que demostren el tacticisme d'alguns partits polítics a l'Ajuntament de Barcelona. Primer, dilluns, Esquerra Republicana expressa el seu no als pressupostos d'Ada Colau i Jaume Collboni. Benvinguts a Esquerra Republicana als posicionaments de Junts per Catalunya. Fa molt de temps, massa temps, que denunciem que Ernest Maragall forma part d'un tripartit que perjudica la ciutat de Barcelona. Però el mateix Ernest Maragall insisteix i segueix insistint que el seu soci natural a Barcelona són els comuns i cada votació que fan a l'Ajuntament ho demostra. Què és el que ha canviat? Que les eleccions municipals s'albiren a l'horitzó i que està intentant posar distància entre Esquerra Republicana i el pitjor govern municipal que ha tingut la ciutat des que hi ha democràcia. Unes polítiques que estan perjudicant la ciutat i que cada vegada generen més rebuig a la ciutadania. Segon, dimecres, Ada Colau i Jaume Collboni, en veure que Esquerra Republicana sembla que els falla, giren i miren cap al partit de Manel Valls. Amics per sempre. El partit de Manel Valls sempre hi és i mai els hi falla. Hi era per la investidura, hi era per evitar-los la reprovació i també hi serà per aprovar-los els pressupostos una altra vegada. Aquells que havien de saltar els cels, aquells que ho havien de canviar tot, es mantenen en el poder gràcies al partit de Manel Valls. Des de Junts per Catalunya seguim treballant a favor de la ciutat, amb coherència, en defensa de Barcelona. I per això votarem que no als pressupostos d'Ada Colau i de Jaume Collboni. Volem aturar aquestes polítiques que estan degradant cada dia la nostra ciutat. Us ho explicarem amb més detalls en els propers vídeos. Ens veiem divendres vinent.